Les Corts no té res. Res. Com que no? Però si té la... Que no sigui la plaça de la Concòrdia? Les Corts és el barri que et surt quan poses ciutat Barcelona i tota la resta de paràmetres a default. Sense additius, sense tòpings, sense res a fotre-hi. El millor de les Corts és que tot està per fer i tot és possible. Posa-li placetes, serà Gràcia, posa-li placetes i Vells, serà Horta, posa-li Comtes a Suïssa, serà Pedralbes, posa-li gelats i serà el Born i alguna una mica estrany. Tot i així, després d'una exhaustiva investigació hem descobert que els veïns de les Corts són els que estan més satisfets amb el propi barri, que fins i tot han desbancat Sarrià. Clar, jo això en dic o síndrome d'Estocolm o fer un Salvador Hernández. No cambio Carboneras por ningún otro pueblo. Què és l'alcalde de Carboneras? Que què t'ha de dir? Que aquí en veritat aquí fotem tan fàstic que ens morim tots? Doncs no. I què hi ha a les Corts realment que no sigui la plaça de la Concòrdia? Aquí abans hi havia l'antic camp del Barça fins al 1957. I si escolteu bé, encara se senten ecos fantasmagòrics. Las lluvias quedaban en mal estado, s'han puesto unos llambordins. Vam estar menjant allà uns sanguis i unes cerveses. Sí, que se senten. Al loro! Una altra cosa que hi havia a les Corts era la presó de dones de les Corts, que avui, en canvi, és la presó unisex de les Corts. I què hi havia també? Doncs també hi havia el meu institut, perquè, com sabeu, jo soc d'Horta, però vaig anar a l'institut a les Corts. Som els nens macos de la concertada. Val, fem una cosa. Si heu anat a la pública, no m'ho digueu perquè em feu sentir partícip d'un sistema de segregació social que atempta contra la igualtat d'oportunitats. Però si heu anat a la privada, digueu-m'ho, perquè m'encanta. O sigui, em fa sentir el xe. El cas és que era bastant il·lustratiu el pas al món adult, perquè entre el metro i la porta del meu institut hi havia 12 prostíbuls. Així, quioscos i prostíbuls. A ver, ¿qué es? Dímelo, niña preciosa. Però és que, què hi ha ara al lloc del meu institut? A la meva pàtria adolescent? El meu lloc de formació emocional? El meu gimnàs de l'esperit crític? Doncs això, un gimnàs. Que a més es diu McFit. És que em sento profundament ofesa. És com si s'haguessin pixat a la cara de totes les promocions que han passat per aquí, així, en plan espersor. És pasado pisado, saps? Però, bueno, potser penses, d'altra banda, van veure que no hi havia manera de fer marxar l'olor de suor adolescent i van dir, només hi podem posar un gimnàs. Churchill ho va dir molt clar. On abans hi havia rumba, després hi haurà trap. Raval, check. Gràcia, check. Les Corts. Yo no soy tu bitch, a mí me llaman witch. Yo no soy tu bitch, a mí me llaman check, no? Yo no soy tu bitch, a mí me llaman witch. Yo no soy tu bitch, a mí me llaman witch.